Viladecans té un conjunt de serveis i una feina des de fa molts anys, tant per la igualtat com també per la lluita contra la violència de gènere. El que hem volgut fer és un acte reivindicatiu, ciutadà, on participen persones de diferents espais de la ciutat, i el que volem és llançar aquest crit en contra d'una situació, d'una xacra que entre tots i totes hem d'intentar acabar. La lluita contra la violència masclista a Viladecans és durant els 365 dies de l'any, des dels diferents recursos que oferim, recursos molt potents com el nostre SIAT, el Servei Integral de Recursos per a les Dones, on aquest any ja hem atès més de 350 dones i hem fet més de 1.600 atencions. Un servei molt potent al que totes les dones que tinguin la necessitat o que estiguin visquent situacions de violència es poden dirigir. I des d'altres serveis també, com els punts liles, que ara també hem traslladat a totes les farmàcies de Viladecans perquè les dones que necessiten ajuda puguin dirigir-se al seu establiment de confiança i demanar informació sobre els recursos als que es poden dirigir.